programa d'avui vos parlarem d'ocells, d'ornitologia i de les persones que estudien els ocells, els ornitòlegs. Anirem a Menorca perquè allà s'ha celebrat el 4è Congrés d'Ornitologia de les Illes Balears. A més, durant el mes de gener es celebra el recompte internacional de les aus aquàtiques hivernants a zones humides. Mos mostrarem el cens que s'ha realitzat en el Salobrar, a Campos. I ara, si mos acompanyeu, en el següent reportatge, anirem fins a una de les zones humides més importants de Mallorca, l'Albufera. Són les 8 del matí d'un dia ben especial al Parc Natural de l'Albufera. Desenes d'ornitòlegs es troben avui per realitzar el recompte d'aus aquàtiques hivernants. Bon dia, senyor. Bé. Té gent per tot. Hi ha bastanta gent de la Conselleria, de la Fundació de Conservació del Voltor Negre, del GOP, investigadors, gent que té com a afició a l'ornitologia, que són metges, per exemple. Hi ha bastanta diversitat de personas. En el mundo de la naturaleza o en el mundo del estudio de las aves, si no tienes ilusión, no hay nada. O sea, nos gusta el mundo de las aves, el mundo de la naturaleza, y bueno, nos apuntamos porque creemos que dentro de un orden, para las Islas Baleares el censo de acuáticas es una buena herramienta para saber cómo está el medio. Aquest cens es realitza cada any a Europa i altres indrets del planeta en unes dates concretes prefixades per un organisme internacional dedicat a la recerca de les zones humides. Arribau fins a la depuradora i pujava a la plataforma. Anàvem permet que tot s'aixeca. El recompte d'aus aquàtiques és un sistema que se realitza arreu del món. Aquest any, 2008, gener 2008, se compara en tota la sèrie, en concret a l'Albufera, hi ha recomptes d'aquàtiques des de l'any 86 i a partir de l'any 86 a ara i les dades que tenim de cada mes de gener ens donen una visió global de l'evolució de l'hivernada d'ocells en aquestes zones humides. En primer lloc, els participants es reuneixen per organitzar els grups, distribuir les zones i rebre unes recomanacions bàsiques. Farem grups i ens repartim a llocs diferents y arribamos a esa zona, llegamos al sitio, hacemos un censo de lo que hay y esperamos a que llegue el helicóptero, volvemos a censar lo que nos llegue y lo que está en el aire y volvemos para acá. I vaig jugant una miqueta en l'helicòpter, aixecant o no aixecant, segons el que t'interessi tu. Perquè si ho aixequem tota la vegada és que és d'enterra, no poden comptar en sol de cara. Pensa que quan vola l'helicòpter, que s'aixequen totes les aus, doncs, de vegades no és fàcil perquè te surten 1.000 ànecs de cop tots junts i se té de conèixer una miqueta, identificar. Abans de sortir, convé agafar forces, el berenar de xocolata ja és una tradició en aquesta jornada. Els grups es distribueixen per l'Albufera i es dirigeixen als llocs assignats. Abans de l'arribada de l'helicòpter han de fer un primer recompte. Els prismàtics i telescopis, a més de l'experiència, són imprescindibles per a aquesta tasca. Se comença en què les persones que arriben a puesto troben unes aus estàtiques, encara no hi ha hagut aquest vol d'helicòpter, i les aus estan, diríem, tranquil·les. Se fa un recompte en aquest nivell que ens dona unes dades. Finalment arriba l'helicòpter i les aus aixequen el vol. És un dels moments més esperats i els ornitòlegs han d'estar atents. S'ha de fer un recompte dels individus i una correcta identificació de les espècies. Com és habitual, les espècies més abundants són els colls blaus, els cullerots, les celes roses i les fotges. També hi ha importants poblacions d'altres ànneres, de gallinetes d'aigua o d'agrons. Grups molt grossos, com els d'escurots, que és aquest d'aquí, això és mascle, i després un altre grup important és aquest, que són les cel·les, que són les àneres més petitetes que tenim a Europa. Aquestes són fàcils. Quan les mires a contrallum, li pots veure aquell llistat i el cul d'un altre color. Tots els participants es reuneixen de bell nou a les instal·lacions del parc. Ara és el moment de posar en comú les dades, consensuar les xifres i fer valoracions. Penélopes.
No n'hem vist. Estrèpera té poquets. Estrèpera 10. Però tu te penses que poden ser els que venguin del cibollà, per exemple? Que el vol que havia són 500 i quan tu has passat s'han aixecat 350. N'hi ha aquí i en el ras. Vosaltres quants en teniu? 290 damunt de Rolbos i després 200 damunt del Canal Loco. Per tant, aquests 290 i 200 són diferents. Ara, segurament, coincideixen amb 200. Els animals estan molt escampats perquè en el parc hi ha bastanta d'aigua, no estan concentrats, dona una sensació de que no hi ha gaire animals, però quan sumes te'n dones compte que n'hi ha molt per tot. Avui hi ha hagut zones que no hi ha hagut molt d'ocells, en canvi altres bandes estaven molt concentrats. Hi ha hagut la zona del cibollà, la zona del ras, que sí que hi havia molt d'ocell, molt de capblaus, bastantes cel·les, i globalment pareix que algunes espècies se mantenen als mateixos nivells que l'any passat o els anys anteriors i qualque espècie augmenta, la qual cosa diguem, és un resultat molt positiu. Els resultats del cens d'enguany han estat considerats molt bons pels tècnics del parc, un dels millors des que es realitza el recompte. Sí. S'han comptat quasi 12.000 aus de 48 espècies diferents d'ànneres, agrons, limícoles i altres ocells aquàtics. Aquesta xifra suposa més de 5 aus per hectàrea, possiblement gairebé al límit de la capacitat d'acollida del parc natural. Per damunt de tot estic content perquè ha vengut molta de gent, molt de voluntaris, molt de treballadors de la conselleria, gent del GOP. Ha tingut una participació molt elevada i això ja és motiu d'orgull. A part d'això, el recompte ha anat bastant bé. La riquesa que té el parc és importantíssima i se podria dir que està salvaguardada. Jornades com la d'avui, de qualque manera, constaten que la biodiversitat que hi ha a l'Albufera és enorme, és molt important a nivell no només balear, fins i tot nacional o europeu, per segons quines espècies. I aquesta biodiversitat no està, de moment, per sort, davallant, sinó tot el contrari. Recorda, cada any durant el mes de gener es realitza el recompte d'aus aquàtiques hivernants. El cens el coordina un organisme internacional i es realitza de forma simultània a Europa i a alguns països d'Amèrica. Les dades permeten conèixer l'evolució de les poblacions d'aus i l'estat de conservació dels ecosistemes. El Parc Natural de l'Albufera és una de les zones humides més importants de la Mediterrània per a l'hivernada d'ocells.